L'Ajuntament de Roses ha presentat el Pla de Transició Energètica amb el que vol seguir el camí iniciat el 2015 amb el PAES per continuar treballant en la transformació del municipi cap a un nou model energètic, i ho fa amb aquest estudi elaborat per 20 consultors on es detalla les actuacions i projectes a implementar en els propers 5 anys per impulsar la transició energètica en una estratègia de promoció econòmica per a la població. El pla actua com una guia pràctica on es defineixen un total de 46 projectes encaminats a l'autoproducció d'energia verda, a fer una destinació turística més sostenible i a la reactivació econòmica. En definitiva, busca un model descentralitzat que sigui més viable i sostenible que l'actual, una fita que només s'aconseguirà amb la implicació de la ciutadania i el sector empresarial. Que això és només un pla estratègic i això al final és paper. I el paper ho aguanta tot, però hem de ser responsables. Què vol dir que hem de ser responsables? Que hem de ser capaços d'executar-ho. No serveix de res posar-nos un model centralitzat, que facin un parc eòlic o que algú digui que fa una nuclear aquí al costat de casa, si després tenim alternatives i no les executem. Per tant, Roses, l'Ajuntament, amb aquest procés de lideratge, però també el seu teixit empresarial i ciutadania, ha de ser responsable. No s'hi val oposar-nos a que facin atrocitats com algunes que potser volen fer i després no plantejar alternatives. Les 46 accions o projectes que contempla el Pla de Transició Energètica estan agrupats en 6 eixos vertebradors, que són el model i accions de gestió, on s'hi engloben 10 accions, el sector turístic, on recomana 11 programes a seguir, el sector econòmic amb 8 projectes, espais públics amb 4 accions, on hi destaca la regulació d'accés al Parc Natural del Cap de Creus, la creació d'un hub de transició marítima amb 6 projectes i ciutadania, educació i transferència en 7 projectes dels 46 totals. 2 d'aquests, el turístic i el marítim, seran presentats a la propera convocatòria dels Fons Europeus de Reactivació Post-Covid Next Generation. En aquesta s'espera aconseguir la financiació de bona part dels 24 milions d'euros en què estan valorats els 17 projectes que engloben. El Covid ho ha accelerat tot, com tots sabem, els canvis que semblava que tenien de vindre en 10 anys han vingut de cop i volta, ja sigui amb el comerç, amb la restauració o amb el teletreball, també amb l'energia. L'arribada del fons Next Generation que premien aquest tipus de transformacions fan que, com deia al començament, surtin projectes a sota les pedres, tothom vol intentar colar el seu projecte en aquests fons. Nosaltres creiem que hem fet els deures a temps, ho hem fet perquè creiem que s'havia de fer, no per una voluntat oportunista. Amb aquest nou estudi, l'Ajuntament de Roses vol donar continuïtat al camí iniciat el 2015 amb el Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, que preveia la reducció d'un 20% de les emissions de CO2 que generen al municipi. Aquí s'han anat posant cada any inversions importants amb les lluminàries, amb tenir una caldera de biomassa, amb fer carregadors elèctrics, amb totes aquelles actuacions que eren necessàries, però que evidentment no són suficients per tenir una bona transició energètica. Per tant, aquest pla que es va encarregar molt ben vist i en el seu moment des de promoció econòmica. La transició cap a un nou model energètic que proposa el nou pla ha de permetre contribuir a la sobirania energètica del territori i ha de ser una oportunitat per posicionar Roses i la comarca en l'àmbit de la transformació energètica, així com esdevenir un eix generador de llocs de treball, ampliant l'oferta formativa alhora que genera un estalvi per les empreses.